¿Cómo se atreve a decir aquí en estas Cortes que usted es el defensor de la veracidad cuando hace un abrazo, se da un abrazo con el uno de las personas más infames e indignas en desinformación como es Javier Negre? El mismo que se abraza con Javier Negre nos viene hoy aquí a decir que él es el garante de la veracidad. Señor Mazón, no hay por dónde cogerlo. ¿Qué habría fet vostè en 200 morts damunt de la taula en el anterior president de la Generalitat? En el anterior govern. ¿Qué habría fet vostè? Yo asumo mi responsabilidad. ¿Com? Dient mentides. Els bombers estan escrivint-me dient que diu mentides. No n'hi ha creat el tercer torn. Castelló estagué en emergència el 31 i no ha estat en emergència tots aquests dies. I estaven parats en el parc. Això és una fotocòpia del butlletí oficial de les Corts Generals. Creación de una partida para realizar las obras de drenaje y eliminación de maleza y matas y laminación de la cuenca del río a su paso por las poblaciones de la comarca de l'Horta, ya que existe un peligro real de inundación. 29 d'octubre de 2013. ¿Sap qui va votar a favor? Compromís. ¿Sap qui va votar en contra? La flamant consellera de reconstrucció. I més, el senyor Ignacio Gil Lázaro, secretari de Vox ara mateix en València. I les dues persones votaren en contra. 2017. La solución global pasa por desarrollar el proyecto Adecuación Ambiental y Drenaje de la Cuenca del Pollo, vertiente a la Albufera, elaborado en 2006 por la Confederación Hidrográfica del Júcar y del que no se ha ejecutado ninguna actuación para paliar los graves riesgos de inundación. Presupuestos de 2017. ¿Sabe qui va votar en contra? El flamant conseller d'Agricultura. Barranco del Pollo. 2017. Hay que mirarse los papelitos. Com era jo, léanse los papelitos, que va dir vostè així un dia. I sap el que és greu de veritat? Lo greu és que vostès van convocar emergències, el CECOPI, a les 5 de la vesprada, quan ja hi havia pobles inundats. A diferència del que van fer el govern nostre, que el van convocar 4 dies abans. 4 dies abans. I vostès el convoquen el mateix dia, a les 5. Sap el que és greu? Anar-se'n de dinar tenint inundar Xiva i Utiel. Sap el que és greu? Arribar tard, 2 hores i pico, a aquest consell. En fi, això sí que és greu de veritat. Dándonos datos y datos y datos precisamente con un exceso de información que impida entender bien lo que ha ocurrido. Ahí ha sido muy exhaustivo de manera interesada. En cambio, de las 6 horas en las que usted estuvo desaparecido, no ha dicho ni mu. No ha dicho nada. Ahí, apagón informativo, apagón telefónico y irresponsabilidad por parte del que tendría que ser el primero de los valencianos en la emergencia. Vostè intenta posar el focus sobre la Confederació Hidrogràfica. Vostè sap que qualsevol persona amb un simple telèfon a la mà té totes les dades en temps real dels pluviòmetres, dels cabals, de rius, de barrancs? En temps real. No cal que et cride ningú, no cal que t'ho envie ningú. Està a 2 clics. A 2 clics. Estàvem veient-ho en la meva comarca. En Sueca estaven veient en temps real el cabal del riu Xúquer, tota la vesprada, i vostè de dinar. Té centenars d'alts càrrecs, d'assessors, i no tenien a ningú mirant el cabal del Magre o el cabal del barranc del Pollo. Vostès no sabien que si cauen 300, 400 o 500 litres riu amunt, això ha de baixar i només té dos camins, el barranc del Pollo i el riu Magre. Fins a aquest nivell arriba la seva negligència. Si no va ser capaç d'arribar quan tocava al centre d'emergències, com va ser capaç de liderar la reconstrucció? Senyor Mazón, sap el que vostè no podrà reconstruir mai? És la confiança del poble valencià en un president que els ha fallat, que els ha abandonat i que els ha mentit.
Això ja es pot espavilar perquè això ja no tornarà. Vostè no és la persona que ha de liderar la reconstrucció. I clar que nosaltres estarem del costat de la gent que ho ha perdut tot. Clar que estarem. Ho hem demostrat quan estàvem en el govern així, quan tinguérem la pandèmia. Ho hem demostrat en Madrid quan estava jo de diputat i votàrem els decrets d'alarma. Sap qui votava en contra d'aquests decrets d'alarma? El Partit Popular i Vox. Això sí que votaven en contra dels decrets d'alarma que ajudaven a les persones. Com sempre hem estat compromís, hem sabut, sabrem i estarem sempre del costat de les persones que ho han perdut tot.